Sant Andreu Televisió continua creixent en número d'espectadors diaris. Un 16,6% de la ciutadania s'informa del que passa a la ciutat a través nostra. Amb dades indirectes que també ens afecten positivament, les xarxes socials i el servei de WhatsApp es consoliden com a eina de transmissió de la informació diària i directa. Moltes gràcies a tots per fer-nos créixer un cop més. I recorda, si et pregunten com t'has assabentat, digues per Sant Andreu Televisió. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. El Club de Bàsquet de Sant Andreu de la Barca acull un any més un casal d'estiu que es realitzarà el mes de juliol. L'objectiu del campus principalment és donar una opció als nens que a l'estiu volen seguir jugant a bàsquet, de seguir agafant els recursos de tècnica individual que entrenem durant l'any, però una miqueta més específic durant l'estiu. Al tractar-se d'un casal, el club vol donar espai a les activitats més lúdiques. Tenint en compte les èpoques de l'any que són, com per exemple piscina, joc d'aigües, altres tipus d'activitats. El club proposa el campus pels nens de 7 fins a 16 anys. L'edat està compresa entre premini i júnior, que són des de la categoria més petita de competició del club fins a la categoria més gran. Amb les dates que ens informa el Gerard Cunilleres, coordinador del club. L'horari el fem aquí al Josep Pla, al pavelló Josep Pla de Sant Andreu de la Barca. És de 9:30 a 1:00, i tant abans com després donem una opció d'acollida per als nens dins del pavelló. Al tractar-se d'una activitat lúdico-esportiva, al càrrec dels jugadors n'hi haurà monitors i entrenadors. Dins dels monitors del campus tenim tres entrenadors diferents. Un és el Didac, que és preparador físic del club. L'altre sóc jo mateix, que sóc el coordinador. I tenim un altre entrenador també que està dins de la plantilla d'entrenadors del club. Les inscripcions es podran fer a través de la web del club. Un enllaç dins de la pàgina web del CB Sant Andreu en el qual es poden inscriure. Tenen tota la informació allà i una vegada acaba el registre tenen el full de pagament. I estarà organitzat per Blue Basketball, amb la col·laboració també del club de la Palma de Cervelló.